Com cada any per aquestes dates, recordem el Dia Internacional dedicat als accidents de trànsit. La carretera ens passa massa sovint factura de sinistralitat de molts conductors i conductores que sovint són víctimes d'accidents mortals. En la mesura que en molts dels casos això es deu a la pròpia acció de les persones, ens cal pensar, encara que sigui per un moment, què hi podem fer per evitar-ho. Els mitjans de comunicació ens han fet arribar molts missatges d'advertència en aquest sentit, alguns molt colpidors. Conduir un vehicle no té res de virtual, és una realitat de progrés, però com tot, també comporta el seu risc. Pensem en nosaltres, però també en els que ens esperen. Benvinguts a un nou espai de Camí de Vida. Benvinguts. Aquest diumenge 10 de novembre té lloc, organitzada per l'Arxiprestat de l'Alt Empordà Interior, la segona missa sobre l'Empordà. Ens visita la Genoveva Casellas, Beva Casellas, la Beva, com se la coneix, que forma part de l'organització. Benvinguda. Hola. Segona missa de l'Empordà, sobre l'Empordà. Vol dir que hi ha hagut una primera. Hi ha hagut una primera. La primera per què es va fer i en quin motiu? Bé, la primera es va fer pels incendis que van haver-hi a l'Empordà, i sobretot es va fer per recaudar diners per les famílies doncs, que havien quedat damnificades. Clar, estem parlant de l'any passat. Eh? Sí. Aquest estiu no hi ha hagut incendis, gràcies a Déu. Per tant, per què es fa una segona missa? S'ha pensat que això és bo de continuar? Per què es fa una segona missa, doncs? Bé, ja es va començar amb la... amb les ganes de que tingués una continuïtat. Sí, tenia moltes ganes. Llavors, el que teníem més present era de dir, mirem coses importants que calen a la nostra societat. És a dir, a dia d'avui tenim molt clar que els infants són un dels que pateixen més a la nostra societat, però que vam decidir que aquest fos el tema principal, és a dir, la pobresa. Però vam dir, a veure, pobresa és un tema molt negatiu, pel que vam girar la truita i vam dir, fem pinya per una infància feliç. Ara, el dia això de negatiu i positiu, em ve al cap unes paraules que sempre ens diu el nostre bisbe. No parleu en negatiu, parleu en positiu. Doneu la volta i parleu en positiu. I és veritat, no? És veritat. Molt bé. Home, jo recordo la primera sobre l'Empordà que es va fer, que va ser molt maco. Perquè això es fa a les faldes de Castell de Sant Ferran, com bé dir-ho, no? A quina hora? A les 4 i mitja de la tarda, perquè hem vist que si fèiem l'horari de l'any passat ens quedaríem a les enfosques, pel que hem tingut d'avançar a les 4 i mitja de la tarda. Fàcil accés per arribar-hi? Fàcil accés. Eh? A veure, és fàcil accés i tothom sap per on han d'anar. Perquè, clar, el que no hem d'anar és el castell. El castell no s'hi ha d'anar. Carretera de Llers. Carretera de Llers, és a dir, passar al barri del Colobret i seguir la carretera i just abans del pont de l'autopista girar a mà dreta. Ja estarà fàcilment indicat. Exacte, hi ha indicadors, que... Sí, sí, la gent podrà veure perfectament per on s'ha de passar. A més, jo quan vaig arribar l'any passat ja veia on anaven els cotxes i per tant sí, ja veus allò, per on sí. has d'anar. Molt bé, el lema, per tant, quin és el lema exacte d'aquest any de la segona missa? El lema és fem pinya per una infància feliç. Aquest és el sentit que se li dona a aquesta segona missa. Sí. L'organitza l'Arxiprestat. Sí. Quan diguem l'Arxiprestat, què vol dir? Tot el... Totes les parròquies de l'Arxiprestat. Sí, que són unes quantes. Moltes. Ho saps quantes són? No 72. No m'ho preguntes ara, veus? Pregunta trampa. Ja tens empat. No, però són 72, vull dir que és un Arxiprestat, vull dir, del més gran que tenim a la diòcesi, el número de parròquies. Per tant, s'espera que hi hagi força gent. Esperem que sí. La celebració, qui l'organitza? Participen nens? Perquè qui hi haurà? A part de la missa, a veure, a part de la missa, volem que sigui un tipus de celebració que sigui transversal, que hi participi tot tipus de gent. És a dir, és obert a tothom pel que volem que tothom hi vingui, tothom s'hi senti convidat. El tema aquest, sobretot, l'hem fet perquè l'hem dedicat al tema dels castellers. El tema dels castellers, aquest any l'hem posat com a tema principal de la catequesi, pel que tenen uns valors molt principals pinya, que també lliguen amb la nostra, amb els cristians, que és, deixem-ho mirar, la força, valor, seny i equilibri. Llavors, què passa? Que també amb els nens els hem involucrat molt la solidaritat, l'esforç, és a dir, tot això volem que els nanos també ho visquin. I en aquesta missa, el millor de tot és que serà també la missa que fem cada mes,
de la parròquia, diguéssim, a la Immaculada, i vindran els nanos de la catequesi, però també vindrà la coral de Sant Pau a cantar, i tots els nens, companys i amics d'aquests nens petits. Pel que clar, hi haurà una molt gran representació. Això no va dir força mainada, sí, hi haurà, sí, eh? Sí, sí, sí. I els farem callar? Bueno, però no passa res, que no passa res, que cantin, no passa res, no passa res. Serrai estan allà. I per acabar, jo volia dir com es pot col·laborar a fer pinya per una infància feliç, perquè crec que en els cartells, a sota, sí, hi ha una faldilla que ens diu que podem col·laborar de quina manera, Beba? Això. Tal com tu dius, podem col·laborar amb material escolar i llibres de text. Molt important, més que res perquè els diners que valen, perquè veiem que hi ha molta gent que no s'ho pot permetre, no, i famílies que o fan fotocòpies o no, i en canvi nosaltres ens queden a casa i no en fem res tampoc. Aliments pels infants, el mateix. Però, i d'aliments hem posat llet sencera, cacau, sucre i galetes. Hi ha molta gent que dirà, a veure, no són aliments essencials per la vida d'un infant. Bé, per què estem lluitant? Per una infància feliç. Pel que volem, que els nanos siguin feliços. I sembla que si tenen cacau, si tenen sucre, si tenen galetes, seran més feliços que no pas veure una llet sola. Uh-huh. I, per últim, però no menys important, la roba. Uh-huh. És a dir, que es puguin abrigar i vestir. Per tant, aquest diumenge, segona missa sobre l'Empordà, a 4:45 de la tarda, a sota el castell de Sant Ferran, carretera de Llers, a mà dreta abans del pont de l'autopista. Podem col·laborar portant roba infantil, material de llibres de text i aliments, com llet sencera, cacau, sucre i galetes. Això. I per tant esperem que tot funcioni bé, que siguem molts els que ens trobem allà, perquè això interessa. I que els que vinguin amb cotxe, que no pateixin, perquè allà mateix al costat de l'esplanada on es fa la missa hi ha un pàrquing per poder-hi deixar el cotxe. I si plou, dins del castell de Sant Ferran. Això. Per tant, si veuen mal temps, tots a la segona missa sobre l'Empordà. Gràcies, Beba, per haver moltes vingut gràcies. I a vostès per escoltar-nos. Benvinguts a un nou programa de Camí de Vida. Aquestes són les notícies d'avui. Amb motiu de la festivitat de Sant Narcís, el bisbe Francesc va presidir la solemne missa pontifical en honor al patró de Girona, que es va oficiar a la Basílica de Sant Feliu de Girona. A l'homilia, va voler subratllar la necessitat d'esdevenir testimonis joiosos de la fe i va centrar les seves reflexions a l'entorn d'aquest testimoniatge que els creients no sempre són capaços d'oferir. Entre d'altres afirmacions, va dir que el problema d'avui no és la quantitat de creients, sinó el perill de viure una vida cristiana esmorteïda, sense vitalitat, sense força i, per això, mancada de testimoniatge. Amb el referent del suprem testimoni dels sants gironins, Feliu i Narcís, el bisbe va insistir en que cal fer-ho amb cor d'infants, com el mateix Jesús ho va assenyalar. D'altra banda, el dimarts 29 d'octubre, festivitat de Sant Narcís, el bisbe Francesc va visitar els diferents estants de la Fira de Mostres. Acabada la visita, va fer un recorregut per l'espai destinat a les atraccions de les fires, aturant-se en una d'elles tot recordant el cartell de les fires i festes de Sant Narcís d'enguany. Un detall que no va passar desapercebut pel fotògraf Joan Sabater del diari El Punt Avui, que el va publicar a portada. Entre d'altres estants, el bisbe va passar pel de Càritas Diocesana, on oferia tot tipus d'informació sobre les seves activitats, al temps que informava de les possibilitats de realitzar alguna forma de voluntariat a la institució. La vigília de Sant Narcís, la delegació de joves del bisbat va celebrar una vetlla de pregària presidida pel bisbe de Girona, mossèn Francesc Pardo, a la Basílica de Sant Feliu de Girona. Van concelebrar també el rector de la parròquia de Sant Feliu, mossèn Joan Baborés, i el delegat de la pastoral de joves, mossèn Jordi Callejón. Hi va participar el diaca mossèn Joan Robé. En les seves paraules als joves, el bisbe va insistir-los de la importància del compromís cristià. Ha estat la tercera convocatòria d'aquesta vetlla, que ja ha esdevingut tradició entre els joves del nostre bisbat. Convocada per la delegació de trànsit, la tarda del 2 de novembre va reunir el grup d'amics de familiars i víctimes d'accidents de trànsit a la sala de la parròquia de Sant Josep de Girona. Durant la trobada, els assistents van preparar la propera celebració del Dia Mundial en record de les víctimes d'accidents de trànsit, que tindrà lloc el diumenge 17 de novembre. També es va portar a terme una tertúlia amb la participació de representants de les associacions d'ajudes a les víctimes PAT i Stop Accidents. La següent trobada se celebrarà el 21 de desembre. Victòria Miri Costa, antiga delegada diocesana d'ensenyament i actual col·laboradora d'aquesta delegació episcopal, va rebre el passat 26 d'octubre el Premi Mestre 68 d'enguany,
que reconeix el seu profund i meritori treball per potenciar l'educació en els valors a l'escola i en els entorns d'educació no formal, segons reconeix l'acte de concessió. Aquest guardó, que es concedeix des de 1993 per l'Associació Mestres 68, ja ha distingit a 29 mestres i 19 institucions. El premi consisteix en l'edició de la biografia dels premiats. Fins aquí han estat les notícies d'avui. Us esperem a una pròxima edició. La comprensió dels textos del Nou Testament requereix situar-los en un context històric i sociocultural, que a voltes resulta llunyà per a nosaltres. És el que pretén aquest llibre, de forma breu i senzilla, per preguntar-se pel sentit que pot tenir el text en l'actualitat. Rafael Aguirre n'és l'autor d'aquest llibre, que el presenta amb el títol El Nuevo Testamento en su Contexto, i que el podeu trobar a la llibreria del Bisbat de Girona. Estem en temps de tardor. La tardor és aquest temps bo també per mirar-nos al nostre interior, per mirar la nostra vida, per mirar com vivim i som cristians. És aquest sentit de conversió, de millorar, d'acostar-nos més al projecte de Déu. I el projecte de Déu en la nostra vida és un projecte que demana, per damunt de tot, ser conscients en la nostra llibertat, la nostra manera de fer i de ser. El temps de tardor, cauen les fulles, fa més fred, és un temps també per mirar com aquesta nostra vida esdevé aquest signe profund de l'amor de Déu en nosaltres, com podem acostar-nos més als altres, en el servei generós, en el compartir, en la donació els uns dels altres. És un temps bo per mirar, per pensar, per acollir-nos al seu amor. Ei, amics! Avui som aquí amb la Laia, una futura científica. Buenos. A la Laia. La Laia formarà part d'un grup de gent de la Universitat de Girona que s'encarregaran de fer diferents activitats al llarg de la Setmana de la Ciència. Avui, dia 3, d'aquí dues setmanes començarà aquesta Setmana de la Ciència 2013. Es faran activitats arreu del país, a tot Catalunya. Concretament, és la 18a Setmana de la Ciència organitzada des de la Generalitat de Catalunya. A Girona també tindrem moltes activitats. Laia, primer explica'ns qui ets tu, què estàs fent a la Universitat de Girona. Bé, jo estic estudiant segon any de Química. Una carrera així complicada, que són a primeres impressions. Bé, pot ser complicada, però jo sóc de les que penso que si una cosa t'agrada, el complicat passa al segon pla. Com vas saber tu que volies començar a fer aquesta carrera? Bé, jo saber exactament química fins a segon de batxillerat no ho vaig tenir clar. El que sí tenia molt clar és que em volia dedicar a la ciència. Des de que era més petita m'havia cridat aquest món m'havia cridat l'atenció. Tu, Laia, sempre has vist aquesta separació entre lletres i ciències. Molt, molt clar. I vas triar les ciències. Però potser no saps el motiu pel qual celebrem la Setmana de la Ciència? Bé, sé que té alguna cosa a veure amb el patró dels científics, que és Sant Albert. No? Perfecte. Precisament Sant Albert, doncs, un erudit del segle XIII, va néixer a principis del segle XIII a Baviera, científic, però també teòleg, i també home de lletres, matemàtic, geòleg, alquimista. Vull dir que aquella època... Patró dels científics, també. Això mateix. El nostre patró. El nostre patró, però també un home de lletres. D'aquella època, els savis eren savis de tots els àmbits del coneixement. Sí, sí. Era un bisbe dominic, per cert, Sant Albert, i podríem dir que és un dels grans savis de l'Església, també, eh? El papa Pius XII, recordem que el va anomenar el doctor Universalis. Jo no ho sabia. Per tant, Laia, mica en mica tu també aniràs, doncs, formant com a científica i poder arribar a ser doctora. També podries arribar a fer un doctorat, no?, quan acabis la carrera. A veure, és una opció que hi ha. Quines idees tens tu com a futura química? Bé, bueno, primer de tot m'agradaria un cop acabar la carrera doncs, especialitzar-me més en fer un màster o fer un doctorat si hi ha la possibilitat i després ja veuríem, m'agradaria investigar, però la docència tampoc la descarto. Bé. Sí, portes obertes, així, sí. En el plan, el teu futur, el deus... Sí, perquè de fet la química m'agrada, després en qualsevol cosa que tingui relació amb ella no em faria res treballar-hi en un futur. A la universitat potser no, que allà podries fer classes, podries fer recerca també. També seria una opció, però bueno, primer s'ha d'acabar la carrera, fer-ho tot i després clar ja es veurà sí. Què podem fer. Molts ànims, doncs. Algunes activitats també d'aquesta doncs, jornada, de la sí. Setmana de la Química. Segurament que participaràs a les activitats divulgatives, que deia l'Anna. Doncs sí, ja n'he participat en algunes i concretament durant aquesta Setmana de la Ciència doncs, a la universitat farem una sèrie de tallers científics adreçats a
estudiants de secundària perquè vegin una visió de la ciència de la que no estan acostumats. Per tant, convidem a tots els estudiants de Girona i Rodalies a venir a la universitat per participar d'aquests tallers de química i de ciència en general que farem durant aquesta Setmana de la Ciència. Doncs sí. Que consultin, doncs, els nostres amics i amigues al web setmanaciència.cat per veure les activitats que tenen lloc arreu de Catalunya i directament al nostre Facebook i Twitter, com sempre, per explicar, en aquest cas, doncs, la Laia què us oferirà en aquesta Setmana de la Ciència a la Universitat de Girona. I doncs nosaltres, Laia, t'agraïm molt que hagis vingut aquí amb nosaltres. I acabem podent aquella frase, si recordeu, de l'audiència del Papa Benet del 2010, que va voler relacionar la ciència amb la religió, que no estan renyides. Per què haurien d'estar renyides? Precisament Sant Albert va fer una comunió perfecta, fantàstica, entre la ciència i la religió. I deia així: Sant Albert Magne ens recorda que entre ciència i fe hi ha amistat i que els homes de ciència poden recórrer, mitjançant la seva vocació, a l'estudi de la naturalesa. Un camí de santedat autèntic i fascinant. Fins la propera, amics. Ens veiem aviat. Durant tot aquest estiu han anat sortint llibres dedicats al pensament del Papa Francesc. Aquí avui us en presentem alguns que ens podem ajudar a créixer en la fe i conèixer una mica més aquest papa vingut de la fi del món, com ell mateix va dir. El primer és Les floretes del Papa Francesc, de Bernabé Dalmau, un recull de les primeres anècdotes i pensaments. Cal destacar en aquests llibres sobre el Papa Francesc el de la Revolución de la Sencillez, a càrrec de varis autors italians que han seguit aquests primers passos. Papa Francisco, su vida y sus desafíos. És un magnífic llibre de Saverio Gaeta, una petita biografia de la persona que ocupa 266 llocs en el pontificat romà. En aquesta mateixa línia es troba el llibre de Mariano Faccio, El Papa Francisco, claves de su pensamiento. El periodista Gianni Valente ha recollit en un breu llibre d'entrevistes i textos inèdits del cardenal Jorge Mario Bergoglio, abans d'esdevenir papa, amb el títol de Francisco, un papa del fin del mundo. I per acabar aquest petit recull de novetats sobre el papa, fem menció de 5 minutos para la esperanza, pensaments del papa Francesc pronunciats en la missa diària. Cada any, pel mes de novembre, l'Església celebra la jornada de germanor. Aquesta jornada que ens recorda que entre tots, com a cristians, hem d'ajudar també al sosteniment econòmic de les nostres esglésies, de les nostres comunitats, d'allò que més estimem, que també és el lloc on ens aixopleguem tots plegats. Per parlar una mica d'aquesta qüestió econòmica de la nostra Església diocesana, avui tenim aquí el senyor Robert Xifra, que és l'ecònom diocesà. Benvingut, Robert, al nostre espai. Ben trobats, a casa nostra. D'aquí, de Camí de Vida. I la primera pregunta, primer s'obre, doncs, per què necessita l'Església uns diners? A què els destina? Bueno, l'Església necessita diners, primer, per poder mantindre tot el patrimoni que té, en segon lloc, diguem, per fer front a les grans despeses que hi ha, que corresponen, doncs, a poder funcionar cada dia, el dia a dia, les despeses que hi ha, doncs, a les nostres parròquies, que pel cap baix en devem tenir de l'ordre de 390 o 395. Per tant, són una sèrie molt de teulats. Molt de teulats i molts interiors, perquè també pensem que es tenen que netejar, hi ha les seves activitats, hi ha les seves assegurances, hi ha tot el tema de les despeses de llums, aigues, que tot això fa un feix que déu-n'hi-do. Per tant, perquè doncs, puguin estar atesos els feligresos, ben atesos els feligresos, necessitem doncs, principalment doncs, el que la gent sigui que generosa. Per altre costat, també tenim que els capellans també cobren un sou, per tant hi ha unes despeses de personal, tant el que fa refet el clergat com el personal seglar, que per tant tot això va fent feix. I tant és així, diríem, que l'exercici passat, o sigui, si estem parlant de l'any 2012, hi va haver-hi un total, van moure entre total, entre la cúria i les parròquies, de l'ordre dels 11 milions d'euros. És una quantitat respectable. No? Molt respectable.
I també hi ha una part important també de serveis pastorials, de l'atenció, tant des de la catequesis, a l'atenció dels malalts, a les escoles i a la formació. Sens dubte, això ho saps molt bé tu, sí, de que doncs, les despeses de les parròquies aquestes teniu cada setmana, jo diria, sí, l'atenció a la mainada, des de que comencen doncs, la fase, diguem, de la primera comunió, com després més endavant el tema d'esplais i coses d'aquestes, teniu les visites a malalts, tot un seguit de coses que déu-n'hi-do el que es porta. Sí. I jo diria que aquí voldria fer un esment que sí, gràcies al voluntariat que teniu a parròquies, que jo voldria xifrar potser dintre del bisbat de l'ordre d'uns 2.000 persones que us ajuden a que això es pugui tirar endavant, que si no, no es podria suportar. Aquesta és la pura realitat. I els ingressos, d'on provenen? Perquè, esclar, hem parlat d'unes necessitats, cobrir-les, que es van cobrint, no? Però, i bé, com es financia tot això? Bueno, els ingressos provenen, jo diria, una de les parts principals de la gran generositat, doncs, dels feligresos. En números rodons, o en percentatges, et diria, d'aquests 11 milions d'euros, hi ha de l'ordre d'un 56% que són de les aportacions que fan els fidels. En aquí t'incloc de l'ordre del que és l'assignació tributària, que és la creueta de la renta, que jo sempre l'he considerat i es té que considerar com una aportació dels feligresos més. No és una aportació de l'Estat. Aquesta assignació ens ve a través de l'Estat, però gràcies a que els feligresos ens marquen la creueta. I per tant, entre les bacines que passeu cada setmana, més aquesta aportació, ens en devem anar de l'ordre d'un 56-57%. O sigui, aquest és el capítol principal dels ingressos que hi ha. Podria dir doncs, que hi ha altres ingressos, com poden ser doncs, el patrimoni que no es fa servir, que l'hem llogat, que d'això representa de l'ordre d'un 12%. Són pisos de renta que es cobren lloguers de renta limitada, i això ja et dic que és de l'ordre d'un 12%. I després hi ha uns serveis que es presten i algunes subvencions que hi ha que ens anem de l'ordre del 24%. Aquests grans trets són els ingressos d'allà on provenen. Suposo que la crisi econòmica també ha afectat i es nota, almenys a les parròquies també ho notem, les col·lectes ordinàries, per dir-ho d'una manera. Realment es nota, es fa feixuga la cosa. Jo diria que realment és difícil que puguin mantenir el nivell que podien mantenir doncs, els feligresos 5 anys enrere. Moltes vegades, per tant, ho agafes amb molta comprensió d'aquest, moltes vegades et diuen, oi, tia, allò que portava no puc, tenim que rebaixar-ho o deixem-ho durant un temps aplaçat, però ja te repeteixo, aquests 50 i tants és molt d'agrair. Sí, és aquesta aportació que diem, bueno, tots ens hem de sentir també una mica aquesta responsabilitat, no? Sens dubte. Quan diu el cartell, doncs, a l'Església, aquest missatge, doncs, una mica per tothom, aquest servei de tothom, però també hi hem de ser-hi tots plegats, cadascú en les seves possibilitats. Sens dubte que sí. A pesar que, esclar, no és una obligació, cuidado, però sí que és bé de demanar més per poder mantindre tota aquesta estructura que hi ha i que principalment doncs, són els temples parroquials per poder-los mantenir en verdaderes condicions. Aquesta és la pura realitat. I jo et diria que, per exemple, per conservació d'edificis, l'any passat es va gastar de l'ordre d'un 36%. O sigui, d'aquests 11 milions, un 36% van anar a conservació d'edificis. I després hi havia el tema de les accions pastorals, el funcionament diari de totes les parròquies, que això es va endur de l'ordre d'un 41%. Són xifres importants. Són xifres molt importants, vull dir, esclar, amb dues partides pràcticament te'n vas a dues terceres parts del que has recaudat. Molt bé, doncs gràcies, Robert, per haver-nos acompanyat avui aquí en aquesta estona que m'he vida i també doncs, una mica tens les nostres càmeres i el missatge doncs, que vulguis donar a tots els feligresos en aquest sentit, primer de tot, de gràcies per l'aportació i que això continuem. Això se'ls ha de donar les gràcies sempre, demanar-los que siguin generosos una vegada més. És allò que dius, cada any tinc que fer aquesta tasca i amb molt d'il·lusió la faig i la demano. I després dir-los doncs, que en les esglésies trobaran totes aquestes xifres i això amb uns fulletons que hi ha, que és nostra iglesia, que tranquil·lament el poden agafar, que ja està allà perquè el agafin, i per tant tindran allà dins la carta que fa el senyor bisbe, més aquestes dades, i unes dades també de la diòcesi, que com poden ser el tema de batismes, primeres comunions i tot això. El que no hi ha són els enterraments. Aquests els deixem a part perquè
preferim-nos anar amb coses més alegres. Més positives i que alegren una mica més. Exactament, ni més ni menys. Molt bé, doncs moltes gràcies, Robert, per haver estat aquí i compartir aquesta estona amb tots nosaltres. Gràcies a vosaltres. I a vostè, si Déu plau, ens tornem a trobar al proper programa. Des de l'Arxiprestat de Girona Salt ens conviden a participar en la trobada d'inici de curs. A tots els laics i laiques de l'Arxiprestat que estigueu interessats, especialment els que hi participeu en els consells de les parròquies. És previst que sigui a l'Escola dels Germans Maristes de Girona. La trobada començarà a 8:15 del vespre i acabarà cap a 11:00 de la nit. Hi haurà també una escenificació de les situacions de les parròquies, un treball en grup i es podran triar les prioritats per a treballar conjuntament per l'Arxiprestat. Per aquest dimarts, dia 12, està prevista la segona reunió d'aquest curs d'arxiprestes amb la presència del bisbe Francesc i el vicari general. El motiu de la trobada és per aprofundir en les prioritats diocesanes i també per tractar diversos temes de la pastoral diocesana. La reunió començarà a 11:15 del matí al casal Bisbe Cartanyà. Com cada any, en el mes de novembre comença la cadena de pregària per a les vocacions. Cada persona pot pregar per les vocacions en qualsevol lloc i en qualsevol hora. Per més informació, us passem al telèfon 972 20 49 42 i podeu demanar per en Pablo. Organitzat pels cursets de cristiandat del nostre bisbat, aquest mes comença una nova edició que tindrà lloc des del divendres dia 15 fins al diumenge dia 17 de novembre. Us hi esperem a la Casa d'Espiritualitat de Santa Helena de Solius. Per acabar aquest any de la fe, aquest proper diumenge es farà l'última de les xerrades del cicle de conferències sobre l'any de la fe. La cloenda es farà en el monestir de Santa Clara de Fortià i començarà a 5:00 PM, amb la intervenció de mossèn Joan Planella, que ens donarà una visió sobre la nova evangelització. A 7:00 PM del diumenge dia 17 se celebrarà la missa a la parròquia de Sant Josep en commemoració del Dia Mundial en record de les víctimes d'accidents de trànsit. Aquest acte està organitzat per la Delegació Episcopal de Trànsit del nostre bisbat i vol ser un signe de record per les víctimes dels accidents de trànsit. També es vol conscienciar sobre les prudències per tal d'evitar els drames irreparables que es produeixen a les carreteres. El bisbe Francesc presidirà la celebració.